Gairebé un mes després que el conseller d'Interior, Miquel Samper, reconegués que ara mateix no hi ha una partida específica per a les inversions que preveu el nou pla secta, el ple de l'Ajuntament de Tarragona n'ha tornat a reclamar la necessitat. Ho ha fet mitjançant una declaració institucional de tots els grups municipals en què reclama un calendari clar d'inversió per als propers 4 anys dels 7 milions d'euros previstos. Una partida que ha de permetre la instal·lació de sensors als perímetres dels dos polígons petroquímics i la dotació de personal necessari a l'edifici 112. És evident que Tarragona necessita implementar el nou pla secta per disposar d'una gestió eficaç davant de qualsevol emergència que es pugui produir en un accident greu a la petroquímica. Els veïns i les veïnes de Tarragona, mitjançant les diverses entitats i associacions veïnals, demanen aquest pla perquè se senten indefensos davant d'un possible incident, com el que tràgicament va succeir el passat mes de gener a Mipoxi. És per tant que la Generalitat deixi de tenir discrepàncies internes que finalment acaben en detriment de les inversions prioritàries al nostre territori, com és en aquest cas l'implementació del pla secta. També mitjançant declaració institucional, tots els grups han demanat la creació de la Mancomunitat que ha de vetllar per la preservació de l'anella verda sota el paraigües del Consell Comarcal, un plenari en què també s'ha acceptat oficialment la cessió per part de la Generalitat de la titularitat del Fòrum de la Colònia. En aquest sentit, el govern ha anunciat la licitació del projecte de remodelació de l'equipament per a inicis d'any, un projecte que s'afrontarà amb fons propis i de la Generalitat, després de no rebre la subvenció de l'1,5% cultural per part de l'Estat. Que tenemos que invertir más en patrimonio y que evidentemente eso intentamos hacer, ¿no? Y también que el Fórum Colonial debe ser el centro de esa futura Villa Corsini, un espacio verde y que mi intención personal es que esté abierto al público y que incluso no sea de pago, ¿no? Un jardín, un espacio verde dentro de una zona céntrica de Tarragona. Des de l'oposició s'ha reclamat que es dugui a terme el projecte ja aprovat l'any 2014, que es durà a terme amb modificacions. Que ja existeix un projecte que obre el Fòrum de la Colònia, que es va fer precisament amb inversió de diners que van venir de l'Estat l'any 2014, que es pot retocar i es pot remodelar, però que ja existeix un projecte del qual es pot partir i que estava molt avançat i que el va fer, precisament el va dirigir a un dels tècnics que més coneix aquest espai i que més l'ha treballat. El ple també ha aprovat una moció de Junts per Tarragona per a la implementació de bons comerciants directes als consumidors, similars als d'altres municipis del territori. Tot i això, el govern no ha especificat com es pot dur a terme el repartiment dels mateixos.